Quan tornem als museus, us recomano que vingueu a visitar aquest raconet del Museu d'Arenys. Durant aquest confinament hem sabut que Arenys de Mar, a partir del curs que ve, tindrà un mòdul de fusteria vinculat al mar i, per tant, vinculat a les embarcacions, i això m'ha fet pensar en els mestres d'aixa, perquè a Arenys tenim una tradició molt important vinculada als navegants, però també a la construcció d'embarcacions. De fet, ja des del segle XIV i XV, de forma molt esporàdica, tenim constància d'alguna construcció d'embarcacions a les platges d'Arenys, és a dir, abans que Arenys fos Arenys, i després, a partir del XVI, XVII, XVIII i XIX sobretot, ja va ser molt important. Penseu que es feien moltíssims vaixells i de moltes grandàries. El XIX baixa una miqueta ja cap al mitjan del XIX per diverses raons, també per la construcció de la via del tren que dificulta el pas cap a la platja, i a partir del XX, al principi del XX, ens queden unes úniques drassanes, que són les d'Otres, que van fer el Carlitos, el veler de 2 pals, l'últim que es va construir a Arenys de Mar. I per això som aquí, perquè aquestes eines van ser donades per Alfons Mateu el 1983 al museu i eren del seu pare i del seu avi, que havien estat mestres d'aixa en aquestes drassanes, a les drassanes d'Otres, i per tant és fàcil pensar que moltes d'aquestes eines van participar activament en la construcció del Carlitos. Entre les eines que veiem podem veure la serra, que trobo espectacular amb aquest bastiment, hi ha destral, hi ha barrina, estan datades de la segona meitat del XIX, principis del XX, i hi ha, evidentment, aixes, que són les eines més importants en una drassana o mestrança, tan importants que arriben a donar nom a l'ofici, el mestre d'aixa. Són unes destrals que tenen la fulla, doncs serveix per tallar la fusta, ja sigui la recta, per tallar recta la fusta, però a mi m'agrada especialment la de fulla girada, la corbada o fulla revoltada, que serveix per fer la forma còncava, per desgruixar la fusta i donar-hi aquesta forma. Són eines i, per tant, noms que es van perdent perquè, com que es perd l'ofici de mestre d'aixa, doncs es perd també tot el corpus lingüístic que envolta aquest ofici i aquest món. Jo crec que encara tenim l'oportunitat que això no passi. De fet, el mestre d'aixa és un ofici que trobem des de molt antic i que el trobem no només aquí, sinó a gairebé tot el món, perquè té molt de prestigi, perquè té una barreja entre art i tècnica i, per tant, sempre apareix moltíssim, per exemple, en literatura, que si ens n'anem a Homer, que a l'Odissea ja fa que Ulisses es faci una embarcació com si fos un mestre d'aixa, o Shakespeare, per exemple, que ens diu que la noblesa més antiga, ens ho diu a Hamlet, són els jardiners, els mestres d'aixa i els enterramorts. O Josep Pla, si ens venim més cap a casa, que és fàcil trobar que descriu les costes catalanes amb mestres d'aixes i calafats remenant una olla amb quitrà bullent. I, evidentment, no ens podem deixar en Salvador Espriu, que fa que els mestres d'aixa siguin part indissociable de Cinera. Ho podem veure a Primera història d'Ester o a l'Aia. Per tant, els mestres d'aixa han estat molt importants durant moltíssim temps i, evidentment, el canvi de la industrialització, per una banda, però el canvi de materials a l'hora d'elaborar les embarcacions fa que es vagi perdent aquest ofici. A mi m'agrada recordar que a Arenys tenim una entitat, també, el Moll, que justament neix per intentar recuperar aquest patrimoni marítim de fa tants anys i que espero que algun dia pugui fer realitat el seu somni de l'entitat, que és construir una embarcació Iber, com les que navegaven per aquí davant de casa nostra i varaven a la platja de la Mosclera, i per tant ajudem a recuperar aquest passat marítim. Res més, només que quan puguem tornar als museus vingueu a visitar aquestes eines, a ancorar-vos aquest passat marítim que ens ha fet com som, i per tant ens veiem als museus perquè ens en sortirem i tornarem als museus.